Fitzcarraldo, Marràqueix. Damunt les algues, la duna. Com una nau varada al mig del desert, com un abisme que s'obre al llindar del silenci. Quina hora és aquesta? Quin rostre aplega el cel i la deriva del sol? La veu d'un ocell sense nom? Brian Sweeney Fitzgerald. I tot el somni de la febre vermella, l'arbre del cautxú o la palmera on ressona l'altiva bellesa d'Enrico Caruso. Selva o desert, la muntanya final. Aquí el sol, insomne, aspira el seu aire i s'assossega. És el refugi que origina la fi. Barca de fòsfor sobre una platja de palmeres. Vermells, el temps i l'argila dels murs. Oscades totes les naus, els viatges són grocs com les visceres del camí, arrels que davallen vers els sots més profuns. No miris endarrere. Calla i canta ben endins. Palpeja tot el rovell de l'ànima, perquè aquesta és l'altra terra, l'altra plaça que també és la teva, la terra de la bardissa que ombra el foc sense cremar-se. A l'ull fos de l'aiguader batega la duna, la por i la fam de tots els dies. A l'ull de la serp, fred com el mercuri, l'inassolible que repte amb la llengua clavada a l'espiral llunyana de la mort. Atura't. El record aquí no troba fura que furgui les entranyes del seu cau. La fura és morta i el record ho sap. Tot penja de l'arbre que va plantar la vida. De vegades et perds, camines, temptes la corda fluixa del no-res. De vegades, desarborada la llengua i el paladar feixuc com una pedra, sota la teva veu et creix la set sense saber-ho. Clara, sense treva, esclata la dansa al cor de la plaça. Es fon el temps. Sota els fanalets de gas, l'enramada de taronges espesseix el fum magredolç de la tarda. Llisquen els cossos, llisquen música i paraules entre les dents corcades del domador de contes. I tot d'una, gira el cel, la baldufa al mig del buit, de les sements del cove i de les sements d'aquest mercat. I tot d'una, quan cau la nit i tot es lleva, el cec et diu: tens una taca blava als ulls. Llavors, només llavors, en aturat paratge, immòbil, el cor es clivella com una magrana. I tot es mou. Fins i tot aquesta nau varada al mig del desert es mou. Puja, res no et serà estrany. Aquí regna el somni de Fitzcarraldo.